Jo crec que no hi ha millor manera que acabar unes jornades com aquestes amb l'espai que s'acaba de generar, on s'ha parlat de tot el que s'ha parlat aquests dies, però amb altres llenguatges, no? I la veritat és que crec que és molt poderós, ens ha multiplicat de cop i volta aquí, no? Amb el mirall, de cop eren moltes més, llavors em sembla una manera molt bonica de tancar aquests dos dies. I llavors seré bastant breu, un cop acabi això sí que hi ha la intenció i faré la relatoria escrita i allà doncs, no, des de casa cadascuna podrà llegir i podrà ver, no, com recuperar una mica tot el que s'ha parlat. I sí que tenia ganes de posar el meu jo adolescent aquí presente, no, que està contento i remogut, no, d'alguna manera. Està content perquè veure que s'ha generat un espai així per parlar de l'adolescència, no, i de les violències sexuals, que hi ha tant d'interès, no, i tanta intenció per, bueno, doncs per veure què fem amb això, em sembla importantíssim, i alhora el meu jo adolescent està ahí en plan que bien me hubiera ido a mí de adolescente, no? Que això m'hagués passat, no, a l'escola, amb els meus familiars, no, i tota la motxileta que carreguem. I això em porta a parlar d'algú que va començar ahir la Mercè quan l'acte inaugural, que era de la importància de generar espais així que tinguin a veure amb les qüestions col·lectives que ens preocupen, no? Llavors hi ha el meu jo adolescent aquí, però crec que hi ha uns quants jo adolescents a la sala, no? Que segurament estaran remoguts també, que estaran tocats, que estaran contents. Llavors crec que és important com fer-los presents de paraula, també pel que deia el Teo avui, no? De la importància de la primera persona, del poder que té la primera persona més enllà de les teories i més enllà de tot, no? Llavors volia lligar una mica aquesta idea, no, de la importància de trobar-se, com va dir la Mercè, de generar espais, perquè al final respon una mica aquesta premissa de que allò personal és polític, i em sortia la coletilla de, i al col·le també, no? des de la coeducació, des de les pedagogies feministes, i com abordar la violència sexual a l'adolescència des d'aquí, no? I amb tanta veritat i amb tanta honestedat com hi ha hagut aquests dos dies, no? Llavors volia remarcar aquest, què ha passat aquí, doncs que hi ha, no, moltes primeres persones, com un lloc d'enunciació per combatre les masculinitats hegemòniques, no? Que és algo que també ha portat el Teo avui, de que la masculinitat i la violència sexual i les violències estan estretament lligades i una cosa té a veure amb l'altra. Llavors, algunes altres coses que he anat recollint que em semblaven importants per fer un acte de cloenda, recollir la part dels currículums, no? De com generar altres narratives, de com parlar de la història, que no estem descobrint res nou. Tenim un llegat, no? Un llegat feminista des de les organitzacions, i és important que l'escola també es parli d'això, no només des dels activismes, no? L'escola fent política, doncs és important també, no, com aquesta transversalitat. Que d'alguna manera també avui ho hem vist amb el projecte de les dues escoles que han vingut a presentar els seus projectes finals, no? I que es parlava, no, de la coeducació com una manera de fer cultura de centre, no? Més enllà del que s'explica i més enllà de la informació més acadèmica i més teòrica, com generar cultures de centre que passin per les coses subtils, per les relacions, pels vincles, per coses que a vegades no estan en un llibre, no? I que això és fer educació i això és important. També s'ha parlat de la manca de recursos, que és necessària la voluntat política, que la Conselleria d'Educació, si no posa interès i si no imparteix, ja podem estar les feministes, no? Trencant-nos el cap i posant tota la intenció, però que és necessària la voluntat política, perquè estem parlant també de violències estructurals i també de la importància de si es fa i es parla des de lo col·lectiu, es trenca amb aquesta idea que ens fan creure que són qüestions individuals, no? No, això és col·lectiu i això ens hem de responsabilitzar tots i totes i totis, i la conselleria, l'apuntador i tot el món. També em sortia la paraula del benestar, no? Tot això ho fem perquè volem benestar i hem de reivindicar el benestar, no, amb les nostres vides. Què més? Una altra qüestió que em va semblar interessant, crec que es preguntava la Núria, de si són les escoles un espai segur. Em va semblar una pregunta molt forta, no? I la resposta era que no, no? I llavors com fer, no, de que les escoles siguin espais segurs, no? I ho hem parlat, doncs avui ho ha parlat amb el Teo, també es va parlar de la justícia restaurativa i, bueno, no, com seguir trobant espais així per anar fent caminet, no?
aviam, què més coses? Ja s'han parlat de moltes coses. La veritat és que em quedaria també amb la idea de que no partim de zero, no? De que ja s'han fet moltes coses i que és important recuperar-les, que aquests espais el que permeten és ser conscients d'això i generar aliances, no? Sortir d'aquí i parlar de no sé què i preguntar-li a no sé quantos doncs què fa, no? En els seus centres, que això té molta potencialitat i que s'ha d'aprofitar. I la veritat, crec que no sé si afegiria cap cosa més. M'ha semblat com molt bonic escoltar-vos. També tinc moltes ganes de, no, anar baixant tota la informació que s'ha anat parlant aquests dies. Recuperar també el tema dels cercles del que parlava la Patsili ahir, no? De la importància de com plantegem les respostes, no? També davant les violències, que és algo que des dels feminismes costa, no? I no estem trobant les maneres, no? Doncs, bueno, un petit apunt, una experiència a través de la justícia restaurativa, no? I a través dels cercles, tant per les amb diferents nivells, no? Com que ens implica totes i tot això no només afecta la persona de forma individual, val, doncs com podem donar cobertura. Llavors, no? Com a propostes ha sortit, no? Els cercles de paraula, no? I res, i que jo crec que estem, bueno, que són tasques on, com avui també s'ha parlat, on hi ha moltes resistències que generen molta incomoditat, perquè hi ha molta por i perquè hi ha un sistema que no li interessa que nosaltres, no, donguem resposta a tot això. Llavors em posava a punt, no, com amb tota l'energia, com em sortia un palante amb tot el que suposa, i que visca l'aprenentatge des de l'experiència també, no, validar-nos això. I no em surt, la veritat, dir gaire més. Que moltes gràcies. Bueno, jo només vinc aquí a acomiadar-nos, a acomiadar-vos a fer el tancament de les jornades, agrair-vos a totes aquests dos dies que heu estat, bueno, no dos dies, però divendres i dissabte aquest matí, un matí que costa, els dissabtes, ja gairebé és hora de dinar, però sí que m'agradaria dir-vos que com a coeducadores feministes que som, no podríem tancar aquesta jornada sense mostrar la nostra solidaritat a les nenes i dones afganeses víctimes del terratrèmol de fa poques setmanes, on un 80% d'aquestes morts han estat nenes i mares que han perdut la seva vida sota les runes de casa seva, que era la mateixa seva presó, degut a les prohibicions d'un règim violent i misògin dels talibans. Nenes i joves i dones a qui els estava prohibit anar a l'escola, els hi està encara prohibida l'educació. Anar a l'escola o a la universitat era i encara és tot un acte de resistència. Nenes i joves que ja no podran mai més anar a una escola. Mostrar també el nostre dolor i tot el nostre suport a la població de Gaza. També en aquesta violència ferotge de l'exèrcit israelià contra la població palestina de Gaza, una tercera part de les víctimes són nenes i nens, 2.700 criatures mortes. Tampoc mai més podran anar a l'escola. Com a coeducadores feministes manifestem que l'educació és un dret irrenunciable, una eina indispensable per aconseguir la llibertat. Cal recordar que en molts països encara hi ha moltes criatures que no poden exercir aquest dret. Manifestem la necessitat de treballar en les nostres escoles i instituts per una educació per la pau i la no violència. És una eina necessària i és el camí per a una educació crítica i reflexiva, basada en els valors feministes de l'empatia, el respecte a les diferències, la sororitat i la seguretat feminista. Treballar per la resolució no violenta dels conflictes i les violències des de l'aula és la millor eina per deconstruir les guerres, perquè totes les guerres són evitables, les vides humanes són irreparables. Gràcies a tots.